Chavera. No fa el descans, no? No, no, no. Vale. M'han dit que no es fa descans, o sigui que espero que no estigueu molt cansats, perquè ara ve una part més tècnica, però jo crec que és important. Esperem que cap de nosaltres hagi d'activar mai el protocol, però en cas que es donés, almenys conèixer com funciona tècnicament. El document de tècniques i instruments està penjat també a l'Atri i és una cosa molt senzilla. Vull dir que jo el que us presentaré és això. Són molt poques fulles i l'interessant és que és el producte d'un grup de treball del que jo he format part com a persona assessora, diguéssim, però realment la part més de feina l'ha fet aquest grup, conformat per tècnics de companys d'altres departaments de la Generalitat, de tots els departaments de la Generalitat, i companys representants dels treballadors, delegats de prevenció. I la veritat és que s'ha de dir que, bueno, no sé si el Francesc també opina, liderat per Funció Pública, que ha estat una feina bastant dura, però sempre amb la intenció d'arribar a un acord, i tothom ha fet grans esforços per tenir instruments que d'alguna manera suposin un consens a l'hora d'abordar aquests casos d'assetjament i altres tipus de discriminació que anirem veient. El tema de l'assetjament és complicat, molt complicat, i a vegades diem assetjament coses que no són assetjament. I des de l'experiència dels casos que portem, jo entenc que hi ha persones que poden sentir-se frustrades perquè viuen situacions que realment són problemàtiques, que estan patint i consideren que poden estar en una situació d'assetjament, i realment no és així, és una altra cosa. Jo entenc la frustració d'algunes persones que arriben, que esperen que Funció Pública i aquesta comissió pugui resoldre els seus problemes i després veuen que no és així. Però és que la Comissió d'Investigació de Funció Pública té un objectiu molt clar i molt concret, que és incidir, indicar si hi ha o no indicis d'assetjament laboral o d'altres discriminacions. Res més. La resta és una problemàtica de cada departament. Estan els serveis de prevenció que formen part d'aquesta comissió i que podran treballar els temes. Dit això, si jo buscava, jo soc molt donada a buscar imatges, perquè crec que una imatge realment val més que una paraula, o mil paraules. Si he de buscar una imatge que representi l'assetjament, us presento aquesta. No sé si tothom, no tothom està patint assetjament. Aquesta és una imatge típica del Roto, que és un magnífic il·lustrador, que sintetitza molt les coses, a vegades difícil d'entendre. Creedme, comparto con vosotros el dolor que us causo. L'assetjament és una qüestió d'estratègia, d'algú que vol fer mal a una altra persona. Estratègia, vull dir, estic pensant com destruir a una altra persona. Això és l'assetjament. Aquí està tot el tema de la intencionalitat que anirem veient. I com es defineix l'assetjament? Al protocol hi ha tres, crec que hi ha tres definicions d'assetjament, dos més legals, diguéssim, i una altra que és més tècnica. Jo he agafat la tècnica, crec que hi ha tres. Hi ha tres. La tècnica que jo he agafat és la que està aquí, la que teniu aquí, diu exposició, una persona que està exposada a què? A conductes, conductes, actuacions, actes de violència psicològica intensa que van dirigides de forma reiterada cap a una o més persones per part d'altres persones que actuen des d'una posició de poder. Diu, aquesta posició de poder no necessàriament ha de ser jeràrquica, vull dir, no ha de ser sempre d'un comandament a un subordinat. El poder pot ser que tens més influència per raons diverses a la feina. Amb el propòsit, recordeu la imatge del Roto, amb el propòsit o l'efecte de crear un entorn intimidador que pertorbi la vida laboral de la víctima, l'escorpí. Aquesta violència enmarcada en una relació laboral implica tant un atemptat a la dignitat de la persona com un risc per a la seva salut. I per tant estem parlant de drets fonamentals de la Constitució. El dret a la dignitat, al respecte. Les conductes aquestes de violència psicològica suposen per a la persona que les pateix un atemptat a la dignitat o a la integritat física, psíquica o moral. Es prohibeixen moltes coses i la dignitat no, diu la Mafalda.
Hem parlat d'assetjament, però també s'ha d'incloure el tema de discriminació. Hem de dir que de moment nosaltres no s'ha activat cap cas per un problema de discriminació. Però si parlem de discriminació, ens hem d'anar a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, a l'article 95.2b, i quan parlem de discriminacions ens estem referint a aquelles situacions de discriminació per origen racial o ètnic, religió o convincions, discapacitat, edat, llengua, opinió, lloc de naixement o veïnatge, o qualsevol altra circumstància personal o social. Crec recordar que sí que pot haver un cas de discriminació salarial que després no es va poder constatar. Bé, abans d'entrar, només recordar dues qüestions fonamentals que ha explicat el Francesc. Una és que aquesta comissió, perquè jo ara parlaré realment de la feina que fa la comissió d'investigació, aquesta comissió la conforma tres potes. Per una part, funció pública, el personal tècnic format de funció pública, personal tècnic d'ergonomia o psicosociologia del ara anomenat Institut de Seguretat i Salut Laboral, que abans érem els centres de seguretat i salut laboral, del Departament d'Empresa i Ocupació, i personal tècnic del Servei de Prevenció del Departament Afectat, el tècnic d'ergonomia o la tècnica d'ergonomia psico i el personal sanitari. Aquesta comissió es reuneix, es constitueix i ha d'utilitzar les tècniques i instruments que acompanyen el protocol a l'hora de procedir a investigar. Principis, recordar, perquè són realment fonamentals. Jo crec que fins i tot en algun moment és una obsessió de funció pública. El tema de la confidencialitat, estan obsessionats. Celeritat, sigil, participació i confidencialitat. Els casos funcionen amb un número, les persones que formem part de la comissió no podem explicar res, ni tan sols als nostres companys sobre aquests casos, i el principi de celeritat que realment a vegades comporta que anem una mica agobiats, però bé, no, és el que hi ha, s'ha de ser ràpid. Aquests principis diguéssim que acaben resumits en també que tota la investigació s'ha de resoldre o s'ha de desenvolupar amb el màxim respecte a les persones implicades, tant a la persona que denuncia que està patint una possible situació d'assetjament com al presumpte assetjador o assetjadora. I quines tècniques o instruments tenim per portar a terme aquesta investigació? Bé, com us explicava, aquestes tècniques són el fruit de treball d'un grup format per les persones que us he explicat abans i consisteixen en aquestes, que anirem veient una per una. Una sèrie de documentació que ens arribarà a la comissió, les entrevistes, que són l'element fonamental, la base de tot el procediment d'investigació. També disposarem de qüestionaris i aquestes proves complementàries. Visita al centre de treball, ja anirem veient si s'ha produït o quan s'ha de produir. Importantíssim, la llista orientativa de conductes que constitueixen o no assetjament, les que no, les tenim referides per poder consultar-la. Una valoració en funció dels criteris tècnics. Al final de la meva exposició us faré una reflexió sobre què diu la jurisprudència sobre l'assetjament. Però nosaltres no som jutges, ja ho ha dit el francès, som tècnics. Aquesta comissió és una comissió tècnica i, per tant, el que hem d'utilitzar són criteris tècnics. I, per últim, l'informe que és el resultat del treball d'aquesta comissió d'investigació. Quin és l'objectiu? Aquests instruments ens serveixen de suport a la comissió, a les persones que formem part d'aquesta comissió, per determinar l'existència o no d'indicis. Nosaltres no ens pronunciem hi ha o no assetjament. No és com quan l'Institut de Seguretat i Salut Laboral treballa per a la inspecció de treball o treballa per a un jutjat, perquè a vegades es poden venir peticions d'un jutge, en el qual nosaltres sí que ens pronunciem i diem constatem assetjament. I es pronunciem, perquè després anirem al jutjat a defensar aquesta posició. Aquí no diem constatem o no constatem, diem hi ha indicis o no de conductes constitutives d'un possible assetjament o una possible discriminació.
al principio de confidencialidad. Os digo que es gairebé una obsesión. Yo creo que es importantísima, sobre todo si realmente amb aquesta comissió volem, y a la feina que fa Funció Pública, volem guanyar-nos al respecte de tots vosaltres. La nostra feina important és que els treballadors de la Generalitat, de l'empresa Generalitat, confien en que la feina que s'està fent s'està fent en rigor, imparcialment i tenint en compte sempre el principi de respecte a les persones. I per tant, la confidencialitat l'han d'assumir tots. Fins i tot les persones del Servei de Prevenció del Departament Afectat, que és el equilibri tan dificultós que tenen. Perquè si venen han de dir que venen, i és probable que algú els pregunti què. Bé, doncs s'han de mantenir la confidencialitat en aquests 15 dies, després ja la situació canvia perquè pot comportar una sèrie d'actuacions que ja fa que intervingui Recursos Humans, la Secretaria General, d'acord? Bé, comencem. La documentació. Quan es reuneix la comissió, o sigui, el primer pas és que arriba una petició, Funció Pública diguéssim que fa el cribatge, s'investiga o no s'investiga, decideix que s'investiga. Què fa Funció Pública? Doncs convoca la comissió d'investigació. Es convoca els tècnics del Servei de Prevenció del Departament Afectat, a la persona que la Subdirecció de Seguretat i Salut Laboral de l'Institut considera que ha d'anar, que és pot ser jo que estic aquí, però pot ser l'Andreu, la Laura Puyol o la Yolanda, que són els meus companys de l'Institut, i les persones de Funció Pública. Es reuneix la comissió i a partir d'aquí què tenim? Pues el primer que mirem és la documentació que aporta la persona que fa la sol·licitud. Una sol·licitud d'intervenció en la qual ens indica una sèrie de fets de manera seqüencial. A vegades pot venir acompanyat d'un document adjunt en el que te fa una recollida de la informació una mica més precisa, depèn, però pot ser que hi hagi una persona que t'enviï una documentació més completa. Hi ha altra documentació que consideri útil, des de qüestions mèdiques fins a correus electrònics, si considera que poden donar suport al que està denunciant, comunicats que hagi rebut, el que la persona consideri que pot ser útil. Aquesta primera actuació consisteix en revisar aquesta documentació i a partir d'aquí determinar les actuacions a seguir. Com estan les persones del Servei de Prevenció del Departament Afectat, tenim per tant una informació de primera mà. Ens diran si s'ha fet o no l'avaluació de riscos psicosocials de la unitat on està aquesta persona. Ens expliquen el context, tenint en compte que Funció Pública igual està molt més assabentada, però per nosaltres comprendre com funciona l'Institut Català de la Salut, que és una institució totalment aliena, bueno, aliena, vull dir, totalment diferent a com funciona el DEMO, no? El Departament d'Empresa i Ocupació, o com funciona el Departament d'Ensenyament, que té una complicitat enorme, o com funciona el Departament de Salut, que d'unidó, o el Departament d'Interior, la informació que ens poden donar a la comissió els companys del Servei de Prevenció del Departament Afectat és molt, molt important. Si disposem d'aquesta avaluació de riscos psicosocials, doncs l'haurem de valorar. També hem de valorar i hem de tenir en compte les funcions del lloc de treball de la persona presumptament assetjada, l'organigrama de la unitat. En alguns casos podem demanar la relació de baixes laborals, la relació de moviments de persones. Quan parlem de moviment de persones estem parlant de persones que han demanat en aquesta unitat excedències, comissions de serveis, trasllats varis, el que considerin que pot ser rellevant. I en alguns casos es pot arribar a demanar al Departament Afectat un estudi epidemiològic col·lectiu de vigilància de la salut. Veieu que hi ha un tercer punt que indica qüestionaris de clima laboral i de qualitat de vida professional, si n'hi ha. Aquests instruments són utilitzats sobretot en l'àmbit de l'Institut Català de la Salut, que fa estudis de clima de forma bastant habitual o de qualitat de vida. Si es disposen d'aquests instruments, també són importants per tenir en compte a l'hora de valorar el cas. El segon pas que fem en aquests 10 dies que tenim, el primer dia ens reunim la comissió, decidim l'estratègia a seguir i el segon pas és començar les entrevistes tècniques.
La entrevista es el instrument clau, importantíssim. I aquestes entrevistes, tant a la persona presumptament assetjada com a la persona presumptament assetjadora i els testimonis, han de seguir uns estàndards comuns. Aquests estàndards comuns i específics estan referides a dos aspectes. L'atenció que s'ha de tenir cap a la persona a la que estem entrevistant i el lloc, l'entorn físic on es realitzarà l'entrevista. Les entrevistes és recomanable fer-les sempre fora de l'àmbit laboral i de moment s'està fent així. Funció pública cita a les persones perquè vinguin a les dependències de la funció pública a entrevistar-se. L'atenció a les persones ha de seguir uns estàndards que són, no sé si el Francesc crec que ha comentat abans que les persones que formaven part d'aquesta comissió havien d'estar formades en tècniques d'entrevista. Aquestes tècniques d'entrevista el que ens estan dient és quin tipus d'actitud ha de tenir l'entrevistador cap a les persones que són entrevistades. Pues una actitud proactiva, no som jutges. Hem de mantenir una actitud neutral, orientar, no fer interpretacions perquè no és la nostra feina, és recollir informació, respectar les decisions. Pot arribar un moment que la persona que l'estàs entrevistant digui no puc més, prefereixo deixar-lo aquí, bueno, pues ho deixes, tornem un altre dia, o veiem aquesta situació i decidim que no vull continuar amb el procediment, pues vale, d'acord. Li podem recomanar, mira, és important que acudeixis al teu servei de prevenció, al metge del servei de prevenció, que et faci si és que no està de baixa mèdica. Aquest tipus de coses són les que hem de tenir en compte. Sobre l'entorn físic i l'espai adequat, s'ha de buscar, i de fet ja ho busca Funció Pública, un espai que garanteixi la confidencialitat, que no hi hagi ningú que pugui observar-te, que sigui còmode, que estiguis tranquil, que doni possibilitat a l'expressió, i s'ha de dir que no tenim un termini per l'entrevista. No, en cap moment hem pensat una entrevista de durar 15 minuts, 20 minuts o 2 hores, depèn de com estigui la persona afectada, de si necessita parar. Això és importantíssim perquè és l'element clau. D'aquí podem treure, a vegades hem de reconduir perquè la persona espera en l'exposició dels fets i has de reconduir-ho. Quin ordre seguiran aquestes entrevistes? Primer de tot entrevistarem a la persona presumptament assetjada i tindrem un model d'entrevista que després veurem semiestructurada que ens ajuda a obtenir informació. En segon lloc, entrevistarem a la persona presumptament assetjadora. Aquesta entrevista serà oberta. No trobareu aquí cap model d'entrevista per a la persona presumptament assetjadora. I s'explica, perquè clar, la persona presumptament assetjadora ha de tenir la possibilitat de defensar-se de les acusacions que s'estan dient o dels actes hostils que es diu que està realitzant i, per tant, no es pot concretar, no se li pot preguntar per determinades coses. Anirem decidint qui preguntarem a aquesta persona en funció de la primera entrevista que han realitzat. Si és necessari, s'entrevistaran testimonis. A vegades aquests testimonis poden ser proposats per les persones implicades, o la persona presumptament assetjada o la persona presumptament assetjadora. Per a realitzar les entrevistes als possibles testimonis, disposem d'una entrevista semiestructurada que tenim també en el document que està penjat a l'Atri. Les persones que realitzen aquestes entrevistes, com us ha dit el Francesc, són persones que formen part de la comissió. S'ha de dir que formem part de la comissió, habitualment són 5 persones. Imagineu entrevistes amb una persona entrevistada per 5 entrevistadors. Sembla més un tribunal d'oposició que una entrevista. Llavors, no intentem que no hi hagi més de 2 persones realitzant les entrevistes per generar aquest clima de confiança, que la persona no se senti que està davant d'un tribunal. Les persones que formen part d'aquesta comissió i que han de realitzar les entrevistes han de tenir la formació que s'explica aquí, formació en tècniques d'entrevista, en tècniques d'atenció personalitzada, en tècniques de comunicació no verbal i escolta activa. I la realitza de la següent manera. L'entrevista semiestructurada que es realitzarà a la persona presumptament assetjada segueix un model elaborat per l'Institut
al homónim, a l'Institut de Seguretat i Salut Laboral de la Generalitat, bueno, del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat, que és l'Institut Britànic, és una entrevista que té aquest nom molt, molt llarg, que és Management Standard for Work-Related Stress, en el qual apareixen una sèrie d'estàndards que ara us explicaré. I l'entrevista estructurada que es realitzarà a la persona, presumptament, perdoneu, als testimonis, són preguntes que van adreçades a determinar o poder constatar si hi ha factors de risc psicosocials dins de la unitat. Es preguntarà sobre el rol, sobre la càrrega de treball, sobre l'estil de lideratge. La persona presumptament assetjada, com us ha explicat el francès, quan ve pot venir acompanyada per una persona, per un familiar, per una persona de la seva confiança de l'entorn laboral o per un delegat de prevenció o un representant de les persones treballadores. Igualment, veurem què passa en el cas de la persona presumptament assetjadora. L'entrevistador ha seguit el model que us he explicat abans de les condicions generals d'una escolta empàtica, de l'entorn adequat, i en alguns casos, en funció del que consideri la comissió, pot arribar a aplicar a la persona presumptament assetjada una sèrie d'instruments, entre ells dos instruments que aquí us indico, que estan referits sobretot a conductes hostils, a valorar conductes hostils, que és el LIPS-60, el qüestionari de Lehman, traduït i adaptat al castellà, i el NAC, que és també un qüestionari de... mai me'n recordo del nom, sempre miro el Ricard, el qüestionari de... exactament, també adaptat al castellà. Va? Per tant, disposem de dos qüestionaris adaptats. Ho dic perquè a vegades s'utilitzen instruments que no estan adaptats a la realitat nostra. Aquests sí, estan adaptats. En el cas del LIP, acostumem a utilitzar-lo com a eina d'entrevista també. No li donem a la persona presumptament assetjada perquè l'ompli, sinó que l'anem omplint i li anem fent preguntes per obtenir més informació, a partir de si te marca una sèrie de conductes, aprofundir una mica més. El model d'entrevista de l'Institut Britànic de Salut i Seguretat Britànic es basa en identificar estàndards. Hi ha una sèrie de riscos, de factors, que han de complir una sèrie d'estàndards. Si complissis aquests estàndards, vol dir que estàs en una situació favorable. Si no arribes a aquest estàndard de qualitat, vol dir que l'organització no està en unes condicions favorables per a la salut des del punt de vista psicosocial. Són una sèrie de preguntes que estan estructurades en 5 àrees bàsiques. Per tots els que treballem riscos psicosocials, veureu que estan molt relacionades amb els factors que habitualment treballem quan fem les avaluacions de riscos. Es pregunta sobre exigències del treball, sobre el control que té la persona sobre la seva feina, sobre el suport social per part dels companys i per part del superior, sobre els canvis que han pogut passar en el seu lloc de treball i sobre el rol, la definició del seu rol. A la comissió al grup de treball, quan va dissenyar aquest document que acompanya el protocol, va decidir incloure una àrea nova a aquests estàndards perquè considerava que faltava alguna cosa més que s'havia de preguntar. Aquesta àrea nova pregunta sobre quines expectatives té aquesta persona sobre la seva feina, si està satisfeta, si considera que s'haurien de millorar alguns aspectes pels quals no hem vist en les àrees bàsiques de l'Institut Britànic, quines solucions considera que té el problema que planteja, si considera que es pot resoldre dins de la unitat, si considera que ha de canviar d'allò de treball ell o la persona presumptament assetjadora, i quines altres aportacions pot fer que no se l'hagin preguntat. L'objectiu d'aquesta entrevista és discriminar en una primera instància si hi ha condicions de treball, condicions organitzatives o de gestió, d'estils de gestió, que puguin estar afavorint que es desenvolupin conductes hostils. Aquest és l'objectiu d'aquesta primera fase. I el que fem és que, en funció de les respostes a aquesta entrevista, després la feina posterior de l'equip és valorar-lo en funció dels estàndards que presenta l'Institut Britànic. Respecte a l'entrevista a la persona presumptament assetjadora,
pues las condiciones son las mateixes que la entrevista anterior, pot venir acompañada por las mateixes personas que la persona presuntamente acechada. Como he comentado al principio, es una entrevista totalmente oberta. Es habitual que la persona presuntamente acechada, quan ve, no sàpiga exactamente qué es el que, del que se le acusa, diguéssim, no? O qué se está haciendo malamente. Y a vos después te puede explicar, ah, no, no, yo, eso que digo no es ser, yo tengo información que puede demostrar que eso no es ser. Como nosotros hemos de mantenernos totalmente neutrales y no estem fent de jutjat, el que fem es proporcionarle a esta persona la posibilidad de que aporte aquella documentación que considere convenient. Y, por tanto, puede venir un otro día y aportarnos la documentación que sustenta las afirmaciones que está fent. El entrevistador, como os he comentado antes, ha de seguir las mateixes condiciones generales de la entrevista. ¿Cuándo se realiza la entrevista a otros miembros de la unidad? Pues cuando se considere necesario. Es un tema delicado, es un tema delicado porque eso puede generar, sobre todo en unidades muy pequeñas, dos situaciones o dos situaciones. Primera, garantir la confidencialidad. Se ha de recordar a las personas, a los testimonios que vinguin, el tema de la confidencialidad. Y por una otra, que tampoco volem posar en cap situación difícil, complicada, el posible testimonio. Ya sabeu que a vegades los testimonios poden tenir por a que després això pugui comportar represàlies. I s'ha de, tot i que hem de garantir la confidencialitat, i que per això comentava el Francesc abans que l'informe es queda funció pública, el custòdia, perquè l'informe apareixen els noms de les persones a les que entrevistes. Això no pot estar, quedar reflectit després en la resolució que fa la directora, que signa la directora general, perquè si no aquest caràcter de confidencialitat no es podria garantir. Tot i així, pot ser necessari entrevistar-los perquè la persona presumptament assetjada consideri que cal i té companys que li volen donar suport i per tant se'ls entrevista. O la persona presumptament assetjadora consideri que cal i també té persones que poden recolzar les seves afirmacions. L'objectiu en aquest cas no és posar-li cap compromís, sinó és anar allà a intentar esbrinar si realment en aquesta unitat hi ha un context afavoridor de possibles conductes hostils, si ha vist situacions o ha viscut situacions de pues, falta de justícia, de tracte que no és equitatiu, de que se l'han negat formacions, de crits o males expressions, i la comissió valorarà la necessitat de dur-la o no a terme. Val? Està estructurada aquesta entrevista y consta de 13 preguntas, de las cuales, si esteu interesados, pues están aquí disponibles y las podeu veure, las preguntas que se li fan, pero que ya os indico que están todas relacionadas con la organización del trabajo y con el estilo de lideratge. También es pot donar el cas que hay una entrevista clínica. En los casos que han tingut fins ara no se ha realizado, no se ha portat a terme, pero podría donar-se el cas. Y importante indicar que l'objectiu de la comissió no és valorar si hi ha hagut o no dany a la salut com a tal. Vull dir, pot haver, a veure si m'explico bé, pot haver persones que estiguin patint una situació d'assetjament i que no estiguin en una situació d'IT. Perquè depèn molt del tipus de persona, de com afronta, de les estratègies d'afrontament que té cadascú. O sigui, no tothom que està patint una situació d'assetjament, almenys en un principi, una altra cosa és quan ja parlem de les últimes fases d'un assetjament, té un dany a la salut. En aquells casos en el que hi hagi un dany a la salut, igual és convenient que una persona, un personal sanitari del Servei de Prevenció del Departament afectat, pugui valorar l'estat de salut d'aquesta persona i proposar després les mesures preventives que consideri. I per tant, en aquests casos sí que es podria fer una entrevista clínica, però no és fonamental per la comissió d'investigació el dany a la salut per la finalitat que tenim. Una altra cosa és que si realment hi ha dany a la salut, després, si es considera que hi ha hagut factors de risc, tot i que no sigui, no es pugui indicar que hi ha indicis d'assetjament, però jo ho he explicat al Francesc que pot haver un altre tipus de risc,
psicosocial que hagi provocat un dany a la salut i que podria comportar la modificació de la contingència professional. La contingència comuna a accident de treball, que seria el cas. En aquest cas, el metge del treball el que utilitzarà és dos instruments que el poden servir de suport, a part de les proves mèdiques que consideri necessàries, que són aquests dos que teniu, que és la guia de bona praxi elaborada pel Departament de Salut i un protocol de vigilància pels factors psicosocials que ha elaborat el Departament de Salut amb l'Institut Català de la Salut i el Servei Català de la Salut. A part de l'entrevista, podem utilitzar una sèrie d'instruments que ens poden ajudar a aprofundir una miqueta més sobre el tema que estem tractant. Aquests qüestionaris podrien ser, per exemple, que podrien, si consideressin necessari, passar la versió curta del PSQCAT 21COPSOC, que com ja sabeu, espero que tothom sàpiga, ja està la versió 2 del COPSOC. La nova versió que ha sortit fa poc té dos aspectes molt importants a l'entendre de l'Institut de Seguretat i Salut Laboral, que és que pregunta per primera vegada sobre justícia i sobre confiança. Aquests dos factors de risc, en el tema que ens interessa, en el tema de valorar si hi ha discriminació o si hi ha assetjament, són importants i, per tant, el nou COPSOC jo crec que ens donarà, a partir d'ara, una possibilitat important de cara a identificar millor aquests factors de risc. Els qüestionaris específics per valorar assetjament són l'IPSI Santa, el NAC, que també us he explicat abans, i l'entrevista semidirigida, aquesta que del management estàndard. I després hi ha altres instruments que poden ser molt útils, com per exemple el diari d'incidents de l'Institut Nacional de Seguretat i Higiene en el Treball, que és un diari que permet a la persona que es considera que pot estar patint una situació d'assetjament, diguéssim que portar tot un relat, l'ajuda a fer un relat de les situacions que està patint i li pot ajudar a endreçar una mica a tota la situació que ha viscut. I un altre instrument que també podria ser útil és l'escala d'esdeveniments vitals estressants recents, que és la de Holmes i Ray, i el que aquesta escala ens indica és poder diferenciar si la situació per la que viu aquesta persona pot estar influenciada per altres factors aliens a la feina. Aquesta escala pregunta sobre estressors vitals com pot ser la mort d'una persona, d'un familiar, una separació, una malaltia, un trasllat de domicili, altres factors que puguin estar influenciant. En els casos en què sigui absolutament necessari, i dic absolutament necessari perquè considerem que no és convenient, a no ser que sigui absolutament necessari, es podria fer una visita al centre de treball. Aquesta gran frase que ens ha portat durant tot el protocol, que és si escau, és perquè el principi de confidencialitat és importantíssim. Si es presenta la comissió a la unitat afectada, doncs imagineu que d'alguna manera ja s'està indicant que alguna cosa passa. I per tant, només s'hauria de visitar el centre de treball quan no hi hagi una altra possibilitat d'obtenir informació. A partir d'aquí, és on ve per mi la qüestió més important, de la que jo penso que és essencial que tothom tinguem molt clar. Què és o no assetjament? Discriminar-ho. Perquè després ens pot arribar, jo entenc perfectament que hi ha una crítica que moltes vegades es fa i és que clar, al final tot acaba en un conflicte interpersonal. Mai l'empresa diu que hi ha assetjament, tot és conflicte interpersonal. L'assetjament és una qüestió molt greu i jo fent així una mica de memòria dels casos d'assetjament que ha investigat l'actual Institut de Seguretat i Salut Laboral, doncs us diria que des que van començar nosaltres a investigar assetjament, que va ser el 1999 fins ara, jo crec que no hem dit només un 25% de les nostres actuacions sobre assetjament hem pogut constatar que hi ha assetjament. En ocasions, perquè no és possible
No perquè no pensem que hi ha assetjament, que podria ser, però perquè no tenim prou elements suficients que reforcin aquesta constatació, perquè és difícil. I en altres qüestions perquè realment no ho és, és un altre tema. Pot ser un tema de relacions laborals, que a vegades s'equivoquen, perdona, la frontera no està tan clara, pot ser altres tipus de conflictes, o pot ser qüestions molt importants i que no s'han de permetre, però que no és assetjament, que són estils de gestió, estils de lideratge, comportaments abusius que són totalment inacceptables, però que no és assetjament. Què és assetjament i què no és? Penseu que això és assetjament? Diu el senyor Forges, haceos a un lado que hoy tengo un día tenso. En un... Això és el Departament de Salut. Aquí una operació. Això seria assetjament? No, és un fet puntual d'un cirurgià que estarà, pues, que ja no pot més. Totalment estressat, fora d'ací, i haceos a un lado que vengo con l'atxa. Pobre del que estigui del malalt. I aquest, què tal? Què tal dient a l'institut? Complejo. Bueno, aquí s'hauria de veure. Complejo. Última vez que me venís llorando, hipócritas. Digo, 7 de cada 10 trabajadores se sienten satisfechos con su empleo. Estaríem parlant d'assetjament o estaríem parlant d'altres tipus de situacions? I aquesta? Aquesta té miga, eh? Sin horario, sin contrato... Bueno, això més a la privada que a l'administració, però bueno, sin horario, sin contrato, sin salario mínimo, sin subida, sin descanso semanal, sin fiestas, sin vacaciones. Los mercados exigen además que se vista de chino y que se haga llamar Fernández. Fernández, tome. Bueno, s'hauria de veure, ¿vale? S'hauria de veure, l'anirem veient. He volgut començar, el protocol comença per conductes constitutives d'assetjament i després conductes que no constitueixen assetjament. Jo he volgut canviar la presentació, amb el permís del Francesc, i començo per dir conductes que no constitueixen assetjament. Excessiva exigència amb el treball, sobrecàrrega, el que li podria estar passant al cirurgià que hem vist en la vinyeta del Forges. O infracàrrega, però una mala organització. Una persona que pot no tenir feina i altra tenir molta, però és per una mala organització. Que a vegades te pots trobar que algunes persones t'expliquin. No, és que aquest treballador, com sempre respon, li donen tota la feina. Aquest altre, com no... no sé què, doncs li donen menys feina. Això passa. Jo normalment quan poso exemples poso més exemples a la privada perquè és on nosaltres acostumem a treballar, però a la pública ens passa exactament igual. Això ho saben tots. No? Bueno, el que no té feina és perquè li estan fent assetjament i el que té molta feina és perquè li estan fent assetjament. Bueno, s'hauria de veure, però en principi diguéssim que si només es dona aquesta situació, no. Seria un altre factor de risc, però no serien conductes hostils. Aïllament derivat de l'activitat o del lloc on es desenvolupa la feina, una feina que es realitza en solitari. Els conflictes interpersonals, aquí està el quid de la qüestió. Jo realment crec que és necessari que es desbloquegui el tema del protocol de conflictes interpersonals perquè això ajudaria molt a solucionar problemes que tenim a les organitzacions. Què és el que diferencia un conflicte d'un possible cas d'assetjament? Una cosa tan senzilla com la simetria. Les persones que entren en conflicte estan en una situació simètrica. Vull dir, tenim interessos contraposats i cadascú ho defensem, però amb el mateix nivell. No sé, és com passa la relació laboral. Pot haver un moment en què un tingui més força que en un altre, però no existeix una situació de desequilibri pronunciat. És una lluita més hermandada, si em permeteu, no? Més equitativa. Això és el que és un conflicte interpersonal. La simetria és el que caracteritza un assetjament. Hi ha tensions i conflictes generats per la pròpia feina, que fa que un en un moment donat no pugui més i perdi els nervis, per això tampoc seria assetjament,
Y una part importantíssima que és fet col·lectiu de tipus organitzatiu i que ens centraré un moment. Veieu que... A veure si... Aquí? Això no sé com va. Us tinc marcant bé l'asterisc? Bueno, conductes no constitutives d'assetjament té un asterisc, oi? I posa a peu susceptibles d'intervenció. Això vol dir que el fet que s'hi donin i que no siguin assetjament no vol dir, ai, com no és assetjament no fer res. No. Per què s'ha de fer alguna cosa? Perquè hi ha l'assetjament, com tothom que ha fet algun curs sobre assetjament sap, comença per un conflicte. Per una situació, en un moment donat, hi ha una situació de conflicte que no es resol, que en un principi pot ser una relació d'equitat, d'equilibri, i a partir d'aquí, la persona que té una situació de més poder, aquest poder pot ser bé hieràrquic o bé d'altres tipus de poder, comença a muntar, a dissenyar una estratègia per fer mal a l'altra persona, amb la finalitat normalment d'alliberar-se d'ella. Això és l'assetjament. Per això dic que són situacions que quan es donen són greus i hem de dir que no és habitual que es doni assetjament a les organitzacions. Pot donar-se, però no és habitual. Què passa amb els fets col·lectius? Que perquè en una empresa es faci de manera generalitzada algun tipus de conductes, com és col·lectiva, no és assetjament, doncs aquí hi haurà un abans i un després en funció d'una situació concreta, que a veure si la podem veure. Algú se la imagina de què estic parlant? Bueno, abans ho veig, sí. A veure, es carregarà segur. Espero. Sí. Coneixeu aquesta notícia? Bueno, és de France Telecom. Recordeu el cas de France Telecom? No? Algú controla el cas de France Telecom? El cas de France Telecom van ser una sèrie de suïcidis entre els anys 2008. Aquesta notícia és del 2013. Diu, este jueves se presentaron cargos contra su expresidente Didier Lombard. Entre els anys 2008 i 2009, 2008, ¿verdad? ¿No? Si es que... Sí, 2008-2009. Sí. Es van registrar un total de 35 suïcidis. En ningún momento los planes concebidos y aplicados por France Telecom van estar dirigidos contra los asalariados, va indicar el president de la companyia, l'expresident. Aquest cas, no sé si us recordeu exactament de què consistia, però France Telecom era una empresa pública, es va començar un període de privatització i l'estratègia de la companyia va consistir en que hi havia una sèrie de treballadors que portaven molts anys treballant allà i que, per les raons que sigui, segons indica l'informe de la Inspecció de Treball francesa, volien alliberar-se, fer fora aquests treballadors, aquest és l'informe de la Inspecció de Treball francesa, i bueno, van començar a enviar-los, a canviar-los de lloc de treball, a vegades a llocs que estaven, imagina una persona que ja té 60 anys, que porta 30 anys en un lloc de treball i que el mobilitzen. Ara, en la nova llei en què te poden moure, diguéssim que està permès, no? Que te poden moure d'un lloc a un altre. Però això va ser una situació generalitzada. Van començar a moure una sèrie de treballadors. Aquests treballadors, a part de moltes més coses que es van realitzar, la intenció realment era alliberar-se d'aquestes persones i contractar persones joves que comportaven un estalvi salarial importantíssim perquè els pagaven molt menys per fer la feina que estaven fent les altres persones. Amb els 35 suïcidis, que fins i tot hi havia notes, les persones que es van suïcidar, algunes havien deixat una nota de que no podien suportar més la pressió, la Fiscalia va investigar i la Inspecció de Treball francesa va fer un informe demolidor en el que parlava d'assetjament col·lectiu, una estratègia d'assetjament col·lectiva dissenyada per la cúpula de l'empresa per alliberar-se dels seus treballadors més antics. I per tant, el que sempre s'havia considerat
que quan hi havia una situació col·lectiva, no es podria considerar mai assetjament en la jurisprudència, a partir d'aquest moment pot comportar un abans i un després. Per això tothom està esperant, perquè encara no hi ha sentència, s'han de pronunciar. Ja sabeu que la justícia va lenta, també a França, i encara no s'ha pronunciat la justícia francesa, però això comportarà un abans i un després en els fets col·lectius quan parlem d'assetjament. Si algú està interessat en aprofundir, TV3 va fer un programa molt bon, documental, que es deia La veu dormida, La veu de l'amo, en el que apareixen, es parla del cas de France Telecom, i si no, a YouTube, si poseu France Telecom vídeos i no sé què, ja surt una sèrie de persones que acabaven que anaven a la fiscalia o a la policia a presentar denúncia i que expliquen una mica el cas. Per tant, aquí tenim una... Si tanco aquí, no me carregaré tot, no? Vale. Per tant, aquí tenim una situació que haurem de veure com acabem. Com anem? Vale. Vale. Quines conductes són, per tant, constitutives d'assetjament? Quan parlem d'assetjament, a què ens estem referint? Pues a diferents tipus de conductes que poden donar-se totes o només algunes. No tenen per què donar-se totes les que estan marcades en blau. Però l'habitual és que es donin conductes de tipus organitzacional, és a dir, quan una persona intenta fer assetjament a una altra i té sobretot una posició de poder, vull dir, és un possible comandament, no, un possible no, és un comandament, què fa? Pues pot arribar a modificar la responsabilitat que té aquesta persona, modificar les seves funcions, no assignar-li tasques, que és la situació com més, diguéssim, que més llamativa, infravalorar l'esforç. Penseu que estic referint contínuament a que hi ha una estratègia. Si una persona intenta fer assetjament amb una altra, es vol alliberar d'una altra, ho fa de manera conscient, intencionada, que ara després parlarem de la intencionalitat, i per tant munta de forma més o més conscient una estratègia, intentarà ser subtil. No assignar tasques és molt visible. És la forma més fàcil de demostrar que hi ha un assetjament és quan una persona se la deixa arranconada sense feina, allà, apartada en un rancó. Si això ens passa, ja arribés a la comissió d'investigació, ho tindríem facilíssim. No és l'habitual. En alguna empresa privada pot donar-se el cas, en alguna administració s'ha donat el cas, no de la Generalitat, però hem vist en alguna altra que s'ha donat aquest cas, de deixar-lo a algú apartat, sense feina, però diguéssim que és la més visible i no és la que més trobarem. Però sí que podem trobar infravalorar l'esforç, que si està per si sol, tampoc seria un assetjament, estaríem parlant d'un comandament que no acostuma a donar un reforç positiu. Per això dic que aquest tipus de conductes a vegades han de ser més d'una per poder-se constatar que hi ha suficient solidesa en aquesta denúncia. Conductes dirigides a les relacions socials, importantíssim, aïllar a la persona i per tant deixar-la sense comunicació. Pues mira, que se t'oblida enviar-li un mail, convocant-la a una reunió, que li informes de coses i aquella persona pues no, i se t'ha oblidat. No, és que no te tenia en la llista, se m'ha passat. No saludar-la, tratar-la com si fos invisible, evitar-la en la mirada. Conductes dirigides a la vida personal i privada, crítica permanent, destinada a infravalorar-la, a desprestigiar-la, a difondre rumors de que pot ser una persona que és un mal treballador o que és una persona que té algun problema de salut mental, dirigides a les actituds, que anirien molt relacionades amb el tema de la discriminació, o de violència física i verbal, amenaces, insults, i fins i tot, aquí no està posat, però fins i tot pot haver, en algunes situacions fins i tot, de fet en el Lehmann, hi ha fins i tot una pregunta que parla sobre assetjament sexual, conductes sexuals. I per què? Perquè no és estrany que quan es parla d'assetjament sexual, al final es pugui també donar-se un cas d'assetjament psicològic. És a dir, jo, persona interessada sexualment per una altra,
Le assecho perquè no me'n fa cas i començo a assetjar-lo i pot arribar a, bueno, si tinc una posició de poder, a fer-li també un assetjament psicològic perquè no respon a les meves expectatives, als meus requeriments. I en el cas de l'assetjament psicològic, la discriminació també són fronteres molt, molt poc visibles, no? Que s'estan contínuament rosant. Val. Què és el que haurem de demostrar? El que ha de dir el funció pública és si hi ha o no indicis i en què es basarà. Es veu una miqueta... Es veu bé? Bueno, doncs hem de constatar que coexisten aquests elements. Ens hem de pronunciar sobre si hi ha persistència i repetició. És a dir, estem parlant d'un cas aïllat, d'un moment concret, únic, que es dona i després no es repeteix, o estem parlant d'actes o conductes que s'estan repetint, que estan durant en el temps. Com veieu, aquí no hem posat els 6 mesos famosos que apareixen en molts tractats que parlen d'assetjament, perquè el tema dels 6 mesos ho va plantejar Lehmann per un tema estadístic. L'habitual és que una persona que estigui patint assetjament estigui patint aquesta situació fins que ja no pot més, fins que abandona l'empresa o cau malalt en un període de 6 mesos. Però la jurisprudència ja ha indicat que es pot donar assetjament en un període d'un mes. Depèn de la intensitat dels comportaments. Ha d'haver una estratègia, una pauta i una diversitat. Quan li vols fer a una persona mal de forma reiterada, això és perquè ho estàs pensant. Avui no el saludo, demà se m'oblida enviar-li un correu, un altre dia no el dono la formació, no és que no ho he pensat, no, és que no vols donar-li la formació per una raó en concret, és que no vols promocionar-lo per una raó en concret. Hi ha una escalada de les conductes, comencen per petites coses i segons va passant el temps els comportaments són més greus i més evidents. Intencionalitat. Per funció pública, quan investiga aquest tema, per la comissió, la intencionalitat no és realment important. Pot ser un agreujant, però no és important. Pels tècnics de l'Institut de Seguretat i Salut Laboral de la Generalitat, tampoc és important quan ho valorem per la inspecció o fem un informe per a un jutge. Perquè nosaltres no entenem que no existeix intencionalitat en actes que s'estan perllongant en el temps. Sí que podeu trobar experts en psiquiatria o psicoanalistes que et puguin parlar de tipus de personalitat psicopàtiques, no? Quan parlen de psicoterror, l'Iñaki Piñuel parla a vegades d'aquestes coses, l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el treball també a vegades ha parlat d'aquest tipus de personalitat, la Marie-France Irigoyen, parlen d'aquest tipus de persones que pot haver en una empresa que són paranoics o el que sigui i que en un moment donat doncs igual no són conscients de que estan fet. Per nosaltres tècnicament la intencionalitat no s'entén. Quan parlo de nosaltres estic parlant ara pel demo, pel Departament d'Empresa i Ocupació, però després us presentaré una informació també de la jurisprudència que tampoc la entén, que no existeix intencionalitat. De totes maneres, per funció pública, quan investigui la intencionalitat, no serà un element que, si no es dona, no podem dir que no hi ha indicis. No entrarem a valorar-lo. I després el fet de que estem parlant d'una situació, d'una exposició que és un risc per a la salut. I és molt important. Per acabar, ja estem a punt de terminar, parlem de l'informe. A mi se m'ha parat el rellotge, com anem? Anem bé. 2:45. Vale. A l'informe tècnic, quines dades conté? Bueno, pues té unes dades generals de registre, les dades de la persona presumptament assetjada o discriminada, en el cas de que sigui una discriminació, les dades de la persona presumptament assetjadora o discriminadora, les dades dels membres que han format part de la comissió d'investigació, l'objecte de la sol·licitud d'intervenció, la descripció dels fets, que està basat en el que diu la persona presumptament assetjada quan fa la sol·licitud de la petició de que s'obri una intervenció, la finalitat d'aquesta investigació,
el procediment que s'ha seguit, dates en les que s'ha actuat, persones que s'ha entrevistat, documentació que s'ha revisat, el resultat de la investigació, la valoració, es valoren tots els elements, hi ha una conclusió que és el resultat de la investigació, es poden arribar a proposar les mesures cautelars que es consideren, observacions, perquè a vegades pot no ser, no haver indicis d'assetjament, però pot tractar-se d'un altre tema i s'ha de dir que s'ha de resoldre el més aviat possible la situació de conflicte que s'està generant, o s'ha de reavaluar el lloc de treball si és que no estava, si és que s'havia avaluat, o s'ha de fer l'avaluació de riscos si és que no estava feta, l'avaluació psicosocial o el que es consideri, no? I les signatures dels membres de la comissió d'investigació. I aquí acabaria la nostra feina. Com a reflexió, us volia indicar el criteri jurídic, perquè és important també de cara a que en alguns casos, com s'ha dit el Francesc Franci, aquestes situacions poden arribar a un judici. Pot ser que una persona consideri que no està satisfeta o que estigui satisfeta, però tot i així considera que s'han vulnerat els seus drets com a persona i pot denunciar-lo davant la magistratura. Llavors, què és el que diu el criteri jurídic? Doncs el que ens indiquen és que realment no existeix com a tal en la jurisprudència una definició clara, concreta, unànim, del que és assetjament. I, per tant, ha hagut doctrina que ha recollit i que funciona com a criteri a l'hora de definir què és l'assetjament psicològic. Al no existir aquesta valoració, definició legal global, els jutges entenen per assetjament psicològic, us he posat la que recull la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Galícia, que es basa en aquesta doctrina, que diu conducta abusiva i violència psicològica a la que se somet de forma sistemàtica, tornem a parlar de sistematització, a una persona en l'àmbit laboral, manifestada especialment a través de reiteració, comportaments, paraules o actituds que lesionen la dignitat o la integritat psíquica de la persona treballadora i que posin en perill o degradin les seves condicions de treball. I què més diu? Diu la jurisprudència. Quan parlem de comportament sistemàtic i recurrent, què hem de tenir en compte? Doncs t'expliquen que un únic acte pot tenir un impacte o una gravetat tan important que es pugui qualificar com a conducta hostil, un únic acte. Comportament sistemàtic i recurrent. Però veieu que abans deia la que se somet a forma sistemàtica una persona manifestada a través de reiterar els comportaments. Un únic, aïllar a una persona, deixar-la sense feina, és un únic acte, però la justícia podria considerar-lo com un assetjament. Què és el que també diu la jurisprudència, que és sumament interessant? Diu que la por que es té a confondre les males relacions del treball amb l'assetjament moral ha fet que des de la psicologia, des de la part tècnica, s'intenti provar, s'estiguin buscant com provar què és i no és assetjament, i per tant aquesta obsessió per les certeses fa que es consideri elements elementals, la permanència, la freqüència i la intensitat. Però què diu la jurisprudència? Diu, aquestes exigències no tenen, malgrat tot, sentit en l'àmbit jurídic. Igual ho tenen en l'àmbit tècnic, explicant, però no en l'àmbit jurídic. Per què? Perquè per un jutge, quan es lesionen béns jurídics rellevants, la intensitat, la freqüència i la permanència només té valor a l'hora d'establir la sanció, no la qualificació. Jo crec que és sumament interessant per on va, perquè per primera vegada jo crec que la justícia va per davant de l'opinió tècnica. Però nosaltres no som jutges i per tant hem d'utilitzar la tècnica. Què diu sobre la intencionalitat? Diu, per a la qualificació no té rellevància la intenció del subjecte. I què diu? Interessantíssim. Ser responsable d'allò que es diu i es fa, en independència de la intencionalitat que hagin tingut els nostres actes.
Per determinar que s'ha produït una situació d'assetjament, es precisa la constatació d'indicis racionals d'aquella situació, independentment de que hi hagi o no intencionalitat. D'acord? Això és el que diu la jurisprudència, que he pensat que podia ser interessat per vosaltres. Moltes gràcies i si ara teniu preguntes, pues encantada de... Gràcies.